sempre la qüestió doncs, que teníem la legislatura passada, manca suspensió de les factures. Quanta. Que clar, que això és un fet que molt ens preocupa, perquè si vostè com ha vist, els membres de la Junta de Govern Local són els 5 membres de l'equip de govern, no ho entenem perquè vostè per decretar de firmar les factures i no ha d'haver part de la partida per la Junta de Govern Local. Almenys és per un fet de transparència i perquè els altres membres de l'equip de govern puguin veure les factures que van passant. Vull dir que no tenim massa... No veig massa es, perquè hagin d'anar per decret. Ja. Bueno, la transparència total, perquè evidentment, igual que vols que respon molt les factures que s'aprovin per decret, que igual que si passa per Junta de Govern, evidentment ells en tot moment són responsables i saben que les factures que autoritzen entren, perquè ells ho han d'autoritzar. No? Per tant, ells en tot moment tenen un coneixement de les seves factures, de les seves dades que els pertanyen. I en cas d'ells, evidentment, el poden mirar. Per què l'han fet? Perquè no té per què, i és efectivament, de guany, no té per què passar per Junta de Govern i per un tema d'agilitat. No? I per aquest motiu no hi ha passat, no n'hi ha d'altre. Així de clar. Ara, jo no tinc cap inconvenient en passar-ho una altra vegada a Junta de Govern, perquè si vostè creu que és molt més transparent, pues si és per tema de transparència, pues, es pot autoritzar sense cap problema. No? Va dir perquè veure, és una qüestió d'una aprovació per Junta de Govern quan la Junta de Govern no són els següents del mateix partit. Sí, no, això se firma la factura, se passa per notabilitat a la intervenció i després puja la Junta de Govern semanalment. Per tant, és a dir, què pensa fer? Un integrat per cada factura que vegi? No, no veig la agilitat. No vaig a l'agilitat estem de ser de decret, no vaig a ser perquè hagi quedat fer el decret i no per un decret. I un altre tema seria les delegacions, que bé, això és una qüestió nostra del nostre grup, que bé, que trobem que la delegació d'urbanisme a mans d'un constructor és un poc totalment legítima, però que bé, pareix que bé està millor per nosaltres pues que haguéssiu delegat l'àrea d'urbanisme a una altra persona que no estigui vinculada a la construcció. No, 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 primer tot, jo l'únic que vull dir, efectivament, el senyor Vier és constructor, però que evidentment mai i en cap moment hi ha, per exemple, pot ser una obra que de dir-ho que serà els constructors, no? Això ho he dit ben clar. Si el constructor pues, té un inventari, és el coneixement de la problemàtica d'urbanisme, el coneixement de la norma social d'aquest ajuntament, i no tot el que vol és millorar i agilitzar aquesta àrea. I per això és una persona de màxima confiança i molt valent. Ara bé, que tingui clar una cosa, i això també és conscient d'ell, que ell no s'obtindrà mai en cap moment una obra que ell sigui el constructor, perquè evidentment no és ètic ni correcte. Això té una cosa. Bueno, evidentment això és una pregunta que deu esperar ja fa sol. Fa que sabeu els companys de tots que jo m'encarregaré d'una gestió. En cap moment participaré en les moltes decisions i no autoritzaré mai cap obra. Crec que en aquestes preguntes de la meva vida m'he dedicat a fer unes obretes, però en particular no he estat un constructor molt voluminós de feina dels seus temes i han de tot, des que em coneixeu tot aquí, crec que tenc una honestitat en tot això. Què vull dir amb això? Jo no volia dir-ho, en veritat. Bueno, les condicions ara d'estar 5 persones, perquè s'ha dit que l'única manera de poder gestionar un parc estem és l'urbanisme. Torno per dir, gestionar l'urbanisme. Gestionar de que s'hagués de d'altra que feina, demaneu les quina feina han fet, hi ha els informes jurídics, hi ha els informes tècnics, i és que ara firmar tota la responsabilitat de moment, i no és que tu entres en balda. Jo mai firmaré res i tot haurà
de qualidade do motor. E torna a partir para a própria gestão. Para ver que é uma ideia de ciências e como o causa de outros, depois do direito. E este problema é este. Em cada momento não autorizar nenhum, assumir nenhum final de obras, nem obras menores, em redes de afirmar em redes. Os porém, e sem número de problemas de dialogar, simplesmente, para isso. Não é? É a nova intervenção, mas... Também vou dizer ao Sr. Manuel que a primeira nota do Governo de Montado depois da aprovação da Prefeitura e já o discutirá. Bom, pode passar de 5 pontos. Regime de dedicação de dados catálogos para membros da população. A proposta da Valdia que se ouvia essa aprovação és a seguinte. A regidores de Siquita do Any tindran la següent dedicació i la següent paga. Es valga amb una dedicació de 90%, un brut mensual de 2.163,64 euros, amb un total anual brut de 30.290,96 cèntims. I els regidors, una dedicació del 75% amb un brut mensual de 1.442,43 cèntims i total anual és de per la 4 de 80.776,08, o com vol dir que s'ho diríem per 4, però és un surt, un total anual per regidor d'uns 20.200 euros. Això són els sous que s'ha de provar dins aquest any passat, i per tant es mantenen exactament els mateixos sous que hi havia aprovats a l'anterior legislatura i que nosaltres pues, no havíem pensat de moment en tocar-los. Hi ha qualque intervenció aquest tema? Sí. Bé, està clar que són sous que se van aprovar. No, però que no poden amagar que darrere d'aquests sous hi ha una moció que vostè va presentar quan estem a la policia i que suposadament impedits per la crisi que hi havia doncs, molt van deixar els sous en els regidors que estem seguit de govern perquè és cada un dels grups i que es, tot i que nosaltres no havíem deixat un 5% no teníem poc estat per fer-ho perquè no era majoria. Sí que el que m'agradaria no trobar a despegar és que crec que ho està conseqüent. És a dir, s'ha aplicat en aquells sous que va fer provar per ple i amb això sí que ha estat conseqüent. I a part de set sous i també està conseqüent en dir bueno, ara som nosaltres que estem en minoria i per tant anem a fer el menor no possible sí. Però sí que no he tingut en compte una cosa molt significativa que se posa la posició que farà el nostre grup no és la mateixa que va fer vostè per tant i no són les conseqüents no vam trobar just s'imposició de la retallada de sol bàsicament perquè creiem que tots els que estem asseguts aquí teniu una responsabilitat molt gran i vostè més que més com a bala i que per tant que trobem que el sol de regidors i de bala en el sol dins bàsicament perquè puntura després se marga que després se creïn que s'aprovi una sèrie de dietes per tant de govern, etc. Nosaltres que sí que no acabem de ser conseqüents i per tant no estem d'acord amb aquests sous. No? Vull dir, i de tots els ventalls de sous que hi poden anar aquí a Mallorca, de Can de Vera, fins a Calvià, però nosaltres sí que els proposaríem, pues, que tenen en compte l'informe de Sefalip, allà on proposa, hi ha una proposta la Felip, però sap que nosaltres estem adherits com que sigui i la, evidentment, és una proposta que se pot fer cas o no, hi ha una sèrie de
prestacions depenent del número de habitants i que creiem que són sous raonables. S'ha fet un moment d'aquest ventall i que creiem que mostra l'autoria que ha fet és agafar escandallista, per tant, no estic costit un cap a portalou i com un tros de munt. Vull dir, nosaltres, el nostre grup, no tenim res a dir que els dies tinguin un sou d'inés. Ara, si vostès pensaven que nosaltres ara jugaríem la mateixa manera que el nostre van jugar, doncs vull dir, s'equivoca. Nosaltres farem una oposició responsable i coherent. Per tant, nosaltres, a part d'això, ja estem a des de la dedicació. Vull dir, els regidors com a Vilar, a Marta, és impossible que puguin ser tasques com uns tants impressions. Jo entenc que vostè el que ha fet és no tocar el que va aprovar per la moció. Però vull dir, crec que amb això no comptava, suposo que la part de PSOE, doncs ara li donen les mateixes sabatades que molt ben demanis. Per tant, nosaltres proposaríem que ho deixàs en una taula i que m'ho reunís a tots els portadors i que xerràssim de sols. Sempre un sol document s'ha pedit com a normal. Ja ho he vist, vull comentar que en primer lloc, efectivament, va amb molt això. Mira, el primer tot, dir-te que per regidors, amb tot se veu, pues, a part d'un sol tens salta en seguretat social, tant de marcar que esteu sol per donar-te d'art de seguretat social, que en aquell moment va voler ser conseqüència del que van proposar. I va voler ser totalment conseqüència. Per tant, per decret, ben sí, seguint són aquests sous que s'havien marcat en l'anterior legislatura i que per nosaltres pues, no hi ha cap inconvenient. És vera que, com bé ha dit vostè, que hi ha regidors que en aquell moment estan encarregats d'àrees. És vera, però bueno, també intentarem que això sigui a curt plaç, intentarem arribar a on segurament tinc una majoria estable, me compren, perquè tampoc no està a cap de pere, perquè tot l'esforç que hi hagi només d'un equip de govern de 5 persones. No? Per tant, nosaltres en aquest moment si he de seguir amb aquests sous, o sigui, després s'han de parlar, però quan se'n parla no hi ha cap problema, que dir, es veu que estem en crisi, es veu que no podem fer proposta i que nosaltres som conseqüents del que hem proposat, però bueno, si n'hem de deixar res, no, és perquè també crec que s'ha acabat, per exemple, nosaltres en principi volem mantenir aquesta proposta, que si la mostra el mal, però no la mostra el mal i evidentment xerrar. Realment, sé que vull dir que ara està molt de moda això xerrada que es pot dir que guanyen, que se poden preparar sol, però vull dir que en el capítol 1 fa més bon que els 6 milions d'euros. Sí. Vull dir, estic xerrant d'un 3-4%. Sí, per això també és. Vull dir, xerrant de 200, altres, sí, 250.000 euros. Per tant, vull dir, crec que això és una qüestió de tarannà i deixar en tots el grup polític i d'arribar a un acord. O sigui, per això no està clar, trobem això. Vull dir, tornem a insistir en deixar-ho en la taula per xerrar amb un llibre de portavors. Hi ha qualque intervenció? Res?